s'ha de continuar. Vale? Perquè quan jo me'n recordo, quan van dir del Raval que tancava, van dir, és raro. Hi ha dies sense el Raval, és raro. I molt bé, animem a tota la gent a que recolza aquesta història del Raval. Nosaltres tornarem quan vulguem. Escolta, que molt bé, no? Que estareu d'enhorabona i la veritat és que jo també estic molt content i la veritat és que al davant. I una cosa vaig a dir, que defengueu la nostra llengua y la nuestra cultura, que fa un montón de falta, veritat sí, veritat. Me ha encantado, quiero decir que me parece un sitio fabuloso para tocar. Hemos estado muy a gusto, desde que hemos llegado lo hemos dicho, ¿no? Que es un sitio, la verdad es que tiene una magia especial y es un sitio en el que hemos estado fenomenal. Nos habéis entendido muy bien, no es que estés tú aquí delante, pero vamos, ha sido todo muy fácil, que a veces todo es muy complicado. Y bueno, es que la gente que ha venido ha hecho una crítica al concierto, no digo ni buena ni mala, sino muy inteligente, ¿no? Y eso también define un espacio. Dir una cosa, jo vaig fer així l'última del Teatre del Raval amb Pluja. Vaig fer l'última funció amb Starfarge, la guerra de les fal·làcies, i era l'última i després tancàvem. Sinó que ara, mira, se m'està posant els pèls de punta perquè esta és l'última, però per sort no és per a tancar, sinó és per a continuar. I si una cosa té que continuar, se té que omplir, si no estarà difícil. Sinó que vos convido a tots i a totes a vindre al món màgic del Teatre del Raval.